Què? Perquè m'ha trobat una pila de les coses de vista al llac. T'ajudaré. Demana que la Gavina i jo volen dir cap a la consulta de l'àliga sacra. Toc, toc, toc. Hello, boys, com esteu? Hello. Siga, és que m'he encontrat a la Gavina fent mal la panxa. Una pila? I què feien a piles o ravis de blat? I que tenen containers especials pel papers, pel plàstic, amb material orgànic, doncs també tenen containers especials per les piles. L'àliga li posa el massatge a la panxa i la pila surt. Bye bye. Thank you very much. Bye bye, hermana. Bye bye, Gavina. Ja aneu en cura. Van tornar contents cap al cel i la Gavina li volia agrair a la mana la seva ajuda. La mana, ara ho dije, el que puc fer. Ajuda'm a trobar la meva família. Tots dos van buscar la família de Namana durant dies, setmanes i mesos, però no van aparèixer. Hello, has vist la família de Namana? No, sorry. Bye bye. Hello, Pig. Has vist la meva família? No, sorry, bye bye.
Hello, has vist la família de la mana? No, sorry. Bye, bye. Hello, burrito, has vist la meva família? No, sorry. Bye, bye. Sorry, na mana, no he trobat a la teva família, però segur que la Sàvia no es pot ajudar. Junts van a la consulta de l'àrica sàvia. Toc, toc, toc. Hello, boys. Com esteu? Hello, Igal. Necessitem la teva gel per a trobar la família de la mana. Look, Namana. Tens escadets con el xunfis. Tens ales con el xunfet. Potser aquestes potes ets un animal de guerra. Vostè té raó, Sigal, iré a terra ferma. Tots s'acompanyaran la mana i s'acollien d'ell. Un cop la mana es troba sol i